Cruyff va ser un referent de la història del Barça. Però la gent no sap tota l'operació que va permetre el fitxatge de Cruyff. Espanya vivia sota la dictadura i l'operació Cruyff va posar de manifest els punts febles del règim. L'any 72 era un jove advocat i vaig tenir una petició diferent. El president del Barça em va demanar una llista de jugadors que estaven jugant en aquell moment a la Lliga. Era una investigació que havia d'obrir un escàndol en el món del futbol. I un dossier d'aquesta naturalesa era més que un fet esportiu. Hi havia un fet de país. Quan era petitet, el Barça tenia sempre grans jugadors. Això era l'època del Kubala, el Suárez, l'Evaristo, el Cibor, el Segarra. La gent s'havia acostumat a guanyar la Lliga i la Copa. Era bonic de veure. Però l'any 65, quan vaig començar a jugar al Barça, és un moment molt crític. Tots els grans jugadors pleguen a 60 i pico. No hi havia calés. I esclar, llavors arriba un moment que l'equip està una mica precari. Amb gent que veníem de baix. Joves i tot nou, era complicat, no? Y se ha producido penalti. Va a lanzarlo Reixac. La Lliga Noi era un trauma que teníem i va durar anys, Ens havíem acostumat a quedar segon. Desde Madrid al Barça se le veía como un club desorganizado y un poco desgraciado, que le pasaban cosas raras, como un club un poco gafado en esos años, ¿no? Que se vaya la Junta y el entrenador. Estamos cansados de hacer lo ridículo, padre, en España y parte de Europa. Faltava lideratges forts. El Barça sempre ha pogut associar les etapes més glorioses amb lideratges molt sòlids. El Barça en aquell moment necessitava un jugador que fos líder al terreny de joc. Socios, simpatizantes y amigos de nuestro club. La salud del Barcelona es buena, a pesar de que los éxitos deportivos de nuestro primer equipo no nos acompañen. Agustín Montal havia assumit molt la importància de ser president del Barça. Aquesta responsabilitat transcendia, passava a la societat. Montal em busca com un advocat compromès amb l'oposició al règim franquista que es senti molt vinculat al Barça. Amb aquest informe, el Montal va ser valent. Va dir, la passivitat s'ha acabat. Em planto i anem a la guerra. Jo crec que l'Agustí o era inconscient o era molt valent, perquè se li importava dos raves. Quan arriba a Montal, per primera vegada, fica bastants elements, diguem-ne, mínimament proclius a un catalanisme de passo que t'emboli, però que ja era molt més del que hi havia abans. El Barça sempre ha estat fidel a lo que representa i és el nostre país català.
Hi havia directius del Barça que eren falangistes abans de l'època del Montal. I hi havia gent no de l'extrema dreta, però de molt dreta i no catalanista, sinó espanyola. Hi havia sempre un directiu o alt càrrec imposat directament pel règim per vigilar a veure de què es parlava a les reunions. Hi havia tensions perquè estava totalment vigilat. Hi havia, gent política que amenaçava dins de la federació i realment hi havia una tensió molt grossa. El meu pare estava molt exposat i estàvem exposats tota la família. I llavors va haver amenaces fortes. Jo vaig rebre un llibre, el vaig obrir i a meitat hi havia un forat amb una bala. I deia, vamos a matar a tu hermano en el partido del Atlético de Madrid. Nosaltres havíem de canviar el telèfon cada 15 dies. Era que et posaves a plorar perquè quan t'amenacen la família, t'agafa com a família, t'agafa por. El jefe del Estado, generalísimo Franco, llega a Barcelona, donde es recibido con gran entusiasmo por la población, trasladándose a continuación a la hermosa catedral barcelonesa, donde va a oficiarse un solemne Te Deum. Els elements de resistència contra el franquisme s'identificaven amb coses de ciutat i de país. I el Barça era un símbol de resistència. Però, en canvi, per Madrid hi havia un plus, que era un establishment molt més oficial. Des de l'arribada de Bernabéu a la presidència, el Madrid va teixint tota una sèrie de complicitats i de control dels organismes del futbol espanyol. Don Santiago, ¿es usted un dictador? Esa es la pregunta que más me molesta. Un darrere l'altre, els presidents de la Federació Espanyola o dels comitès d'àrbitres a Espanya tenen relació clara i directa amb el Madrid. Han sigut exjugadors, han sigut socis o encara ho són. Els arbitratges que hi havia en aquell temps, allò era el nacionalmadridisme, eren uns arbitratges absolutament inacceptables. Desde Madrid al Barça se le veía como piante, uno que se queja mucho. No percibíamos que esa indignación del Barça, con más o menos fundamento, más o menos exagerada, tenía que ser hasta preocupante. El Córdoba ja estava baixat de categoria. Nosaltres guanyant o empatant i érem campions. Al cap d'una zona penal, una jugada absurda. I llavors dius, per què? Perquè sempre passava el mateix. Ens foten el penal i vam perdre. Al final va guanyar la Lliga del Madrid. El Montal va baixar indignat perquè no havia sigut penal ni res. I li havia tret la Lliga, literalment. I va agafar l'àrbitre per les solapes. Sí, senyor, perquè estava ja tip dels arbitratges. Quan arriba al Montal, posa un entrenador anglès, el Vic Buckingham. I, sorprenentment, no hi ha ningú que parli anglès. El meu anglès no era dels millors, però dono el pas i dic jo. I així entro jo dintre del vestidor del Barça i dintre del futbol professional. Tot i no tenir grans jugadors, el Buckingham, que era un gran entrenador, va aconseguir que l'equip sigués competitiu i ell venia de l'Ajax. I ell va ser el que va fer debutar el Johan amb 17 anys amb l'Ajax. I ens va explicar que era un jugador amb molta personalitat,
molt decidit i que seria un dels grans del futbol. El Johan Cruyff tenia una dimensió única pel caràcter, sobretot pel caràcter. Havia tingut una infantesa dura i s'ho havia tingut que guanyar tot a pols sortint de baix de tot. Quan va entrar als 10 anys a l'equip infantil de l'Ajax, era el jugador més brillant, era el que feia més gols, era el que mereixia més atenció. El Johan, con 17 años, debutó en el campo de Groningen y donde mi padre estaba jugando. Mi padre nos dijo que ha debutado un gran jugador muy joven, que seguramente va a ser el mejor jugador de Holanda en esta época. Se notaba que esto va a llegar muy lejos. I es preveia que el Johan seria una figura mundial destacada. Però hi havia un problema. A Espanya no es podien portar estrangers. Espanya vivia d'esquenes a Europa. I aleshores tenia molt a veure amb tot el tema de la contractació de jugadors estrangers. Es ve d'una temporada llarga sense poder fitxar estrangers. Des d'un campionat del món, a l'any 62, a la selecció espanyola hi ha jugadors que cap d'ells havia nascut a Espanya. Simplement els havien nacionalitzat i van tenir molt mals resultats, doncs van provocar un tancament absolut del futbol espanyol. La idea fue, bueno, pues que no vengan más porque tapan el sitio a jugadores prometedores que podrían salir aquí de España. El Barça porta anys intentant que la Federació Espanyola rectifiqui la norma i deixi fitxar estrangers, però el Madrid, mentre anava guanyant lligues i tenia controlat el petit mercat espanyol, perquè era un mercat molt peculiar, doncs ja li anava bé. La prohibición oficial de no fichar extranjeros trajo un sistema bastante corrupto de importación de sudamericanos, conocido como el último de los oriundos. I això és el problema que estava darrere de l'informe del Barça. Realment era molt sorprenent la desvergonya amb la que s'havia fet tot allò. Un oriünd eren aquells que, procedent de països latinoamericans, per la nacionalitat d'origen del pare, conservaven la condició jurídica d'espanyols i podien així jugar en la Lliga. Bastaba tener un abuelo, con lo cual ya se abría mucho la mano. Això es va anar retocant, es va dir poden jugar perquè en el fons són espanyols, després es va dir sí, però que no hagin sigut internacionals. Eso abrió las puertas a un doble coladero. Uno, colar como oriundos a quienes no lo eran tanto o nada, y otro, colar como no internacionales a quienes lo eran. Es va començar a crear una espècie de xarxa de gent que trobava fills d'espanyols, reals o no, que d'alguna manera pseudo-falsificava papers. Cuando va a empezar la temporada 71-72, yo vengo a Valencia como oriundo. Si yo te digo que aquí se hacía la vista gorda, ya me estoy metiendo camisa de 11 varas. Eso se lo debería de preguntar a los que en ese momento estaban dirigiendo el fútbol español. Yo vengo de un barrio, no de miseria, de mucha miseria. Y si a ti te vienen y te ofrecen un contrato de 3 años y te dicen que vas a ganar como el mejor pagado de Argentina, ¿cómo vas a rechazar esa oferta? Me parece que fue Adorno que dijo que sus padres eran gallegos. ¿De dónde? De Celta. Él sabía que había un equipo ahí que era Celta, no se le iba a ocurrir. Como todos los equipos tienen nombre de ciudad. Siempre me relacionan con eso. Que a mí me pregunta cuando yo llego, ¿de dónde son mis padres? Y yo digo, del Celta de Vigo. Però jo no lo dije, eso. I els clubs anaven colant futbolistes. Era un tema recurrent i que acabava sent ja una mena de presa de pèl.
Però, curiosament, el Barça va tenir problemes amb 2 o 3 fitxatges. El primer, en el que realment van dir, anem a mirar-nos els papers, a veure si aquest realment és descendent d'espanyols, va ser Mirala. El Barça trajo uno que se llamaba Irala. Y entonces, cuando se presentó, decía que el extremo de los 2 lados y también media punta y que metían tantos goles, que alguien le preguntó de la prensa de aquí, y entonces usted cómo no es internacional, si es tan bueno. Y dice, ¿cómo que no soy internacional? Yo soy internacional. Y le dijeron, entonces no puede usted jugar aquí. ¿Cómo que no? Es que internacional no se puede fichar aquí. ¿Cómo que no? Si aquí están Fleitas, Aníbal, no sé qué, otro, todo. Y citó a 5 o 6 de corrido que estaban jugando aquí. Entonces Irala no pudo jugar en el Barça, pero se decretó una especie de amnistía con todos los demás. Los que han venido hasta ahora son legítimos. Eso al Barça le enfadó. En el Barça es deia com és que nosaltres no se'ns està fent el mateix que s'havia de fer per tots els altres. Aquest era un tema que resultava escandalós. Pues aquí tienen en sobreimpresión la alineación del Barcelona. El foso del Barcelona con su entrenador, señor Buckingham. El Buckingham era un bon entrenador, treia pressió a tot. Veia aquí l'equip tan crispat, l'equip tan espantat, que venia d'èxit. Això és història. Història recent, però s'ha acabat. I llavors, a partir d'aquí, l'equip ja va començar a tenir una mica de potencial, no? I arriba al final de temporada i poden haver-hi 3 campions. El Barça, l'Atlètic de Madrid i el València. Començant el partit, pim-pam, un córner, i el Martí Vilosia, gol de cap, 1-0. Vol dir que vam estar poder mitja hora, 3/4, sent campions de la Lliga. I al final tira Luis i fot gol, 1-1. Faltava un quart d'hora o així, nosaltres a l'atac. A l'Atlètic de Madrid igual. I ja no ni defensàvem ni un ni els altres, pensàvem, bueno, que un o altre foti el gol. Doncs no va haver manera. Vam fer el que vam poder, i ells també, i al final va guanyar la Lliga a València. És que el Barça ha perdut, o hem perdut, cada lliga que té collons el tema. La euforia del equipo valenciano contrasta con la decepción y el abatimiento entre los simpatizantes azulgranas, cuyos seguidores desplazados por miles... Es va perdre aquella lliga. Portaven 12 anys sense guanyar la lliga. Al Barça li faltava un jugador que fos l'estrella del moment. L'any 1970, el Johan i la Dani se'n van de vacances a Mallorca. Aleshores el va trucar a la revista barcelonista i el van dir, escolta, per què no vens aquí? Estaràs amb el Big Buckingham, t'ensenyarem el Camp Nou. Hi ha una certa sensació de que obriran les fronteres i el Barça va tenir un primer contacte amb Cruyff i li ven una mica el producte. I aquí va haver un personatge clau també, que és la Marjorie Van der Merch, que és l'esposa del Caravent, el gerent del Barça. Jo soc d'Holanda i vaig conèixer l'hermana fent autostop. El vam anar a sopar i pam, ja fletxasso. El Cruyff el vaig conèixer perquè estava de vacances aquí. A ells l'agradaven molt de vindre aquí al Mediterrani i anaven cada any de vacances a Mallorca. I llavors, esclar, evidentment va dir, són holandesos, vinguis tu també a la reunió. Jo puc parlar holandès amb ells. I ells no entenien res quan parlàvem en català. El Johan, un noi holandès, ben vestit, una magnífica persona. Ens vam caure molt bé. Eren tots molt joves i tenim crios petits. I, bueno, a Barcelona els agradava. Vam fer una volta per Barcelona ensenyant-li totes les coses una mica importants d'aquí. I ell va quedar encantat, i la dona també, de Barcelona.
Quan el Johan va travessar el Camp Nou, es va quedar sorprès amb la immensitat del camp. Va preguntar, quants espectadors hi caben aquí? Li van dir 90.000. Quants socis té el Barça? 72.000. I la seva reflexió immediata va ser, jo jugo en un camp de 24.000 i tenim 5.000 socis. És a dir, deportivament l'Ajax era molt més, però a nivell social i a nivell d'imatge i a nivell de futur, el Barça era molt més important. Es va vestir del Barça, primer perquè li van demanar, i després perquè ell, que era un tio que era decidit i valent, em vesteixo del Barça, i el que no li agradi, que s'hi voti fulla, saps què dir, El Caravent i el Montal ja li van fer un contracte privat amb l'Ajax per 1,5 milions de florins perquè, si s'aixecava la veda d'estrangers, pogués vindre. ¿Ustedes consideran que es necesaria de nuevo la importación, sí o no? Soy partidario de esa importación. Que es imprescindible que los extranjeros vengan a España. Si conviene que vengan los extranjeros aquí con el turismo, no se les puede cerrar la puerta cuando vienen a jugar. Es decir, que no sean todos. Ahora, siguiendo la política siempre absoluta de que, a mi juicio, el español es de las razas que está mejor preparado para el fútbol. El dia de la votació de l'apertura de fronteres, el Barça es va trobar que més o menys havia anat de la mà del Madrid i a l'últim moment el Madrid es tira enrere. Perquè se n'havia donat que el Barça tenia mig emparaulat a Cruyff i finalment no es van obrir les fronteres i no es va poder fitxar. Al no poder portar estrangers, el Barça va fitxar 2 jugadors oriundos amb passaport espanyol, que és el Cos i l'Heredia. Heredia va arribar al Barcelona a l'estiu del 72, amb un cas certament curiós. Ell va arribar al Barça acompanyat d'un altre en un lot que van arribar 2 jugadors argentins. Venien per ser considerats com oriunds. Sí, mi abuela nació en Lugo. Entonces, a mí me hace jugar un partido de presentación. Bueno, ese día me salió un partido redondo, ¿viste? Cuando salen todas bien. Y al otro día los periódicos, Heredia sí, que el delantero, que sí. Cuando hacen la última reunión de la federación, Heredia no. El Cos i l'Heredia tenien la mateixa documentació, però a l'Heredia no li segellen el passaport. Va dir que la documentació de l'Heredia no valia, perquè podia estar incorreguent amb una irregularitat com tants i tants altres jugadors del futbol espanyol. Vinieron, creo que 17 jugadores sudamericanos. De los 17, el único oriundo realmente era yo. Y a mí me dijeron que no. Com que al vora l'Heredia van dir el Heredia que no pase, y pasem al paper... El Barça había salido perjudicado 2 veces. Se sentía hasta humillado por los poderes y por el Madrid. Además pensaba que el Madrid mangoneaba todo, lo cual era parcialmente verdad. Y para Montal és com una gota que colma el vaso. El meu pare lluitava per coses que tenia raó i era una injustícia. Era una presa de pèl el que ens estaven fent. Montal decideix, ja n'hi ha prou. Cada vegada era més descarat que et portaven futbolistes amb els papers falsificats. I és quan es posa en marxa el gran mecanisme per anem a demostrar-ho d'una vegada que està tot podrit aquí dintre. El Montal em va demanar una llista dels jugadors que estaven jugant en aquell moment a la Lliga. El Barça va voler demostrar que els demés jugadors no eren oriundos, i això era inequívoc. Era important demostrar que els responsables d'aquesta negligència era la federació. Devia ser cap a novembre i, per tant, surto de Barcelona lleugerament abrigat i arribes allà a Buenos Aires amb un clima d'inici d'estiu. El govern de los milicos a Argentina acabava d'iniciar-se.
El meu informe el va portar molt secret. Estàvem contribuint a posar de manifest els punts febles del règim. I, per tant, s'estava jugant amb foc. Un gran misteri per mi era aquest senyor ha estat sempre espanyol o en alguna ocasió ha guanyat la nacionalitat argentina. Prestar servei militar a Argentina representava guanyar la nacionalitat argentina i, per tant, perdre la nacionalitat espanyola i la condició d'oriundo. I aleshores t'anaves a una oficina d'enrolamiento perquè et fessin un certificat conforme a aquells senyors havien fet el servei militar en allí. Són registres públics. I sí que t'ho deien. Per part dels argentins hi havia una cosa de dir escolta, no, aquest és nostre, aquest ja el teníem nosaltres. Roca Junyent tenía contactos buenos, tuvo contactos militares y un alto funcionario español de allí, del consulado de Buenos Aires. El consolat espanyol no era molt solemne, era un pis. El cònsol va tenir una actitud valenta. Em va ajudar amb tots aquests temes, fins i tot tenia un cert desig de que quedés clar que ells no havien col·laborat en aquest tema d'aquí. El món diplomàtic començaven a entendre que la dictadura s'acabava. Amb tot allò van poder demostrar que la documentació dels jugadors dels oriundos omitien l'adquisició d'una altra nacionalitat. I que qui en definitiva feia un ús d'una documentació que no era correcta era la federació. El que ens faltava eren 2 o 3 jugadors que estaven al Paraguai, però que vaig tramitar des de propi Buenos Aires. A Paraguai la cosa era més obscura. Allí sí que hi havia alguna frivolitat. I els papers eren més complicats. A Paraguai hi havia una oficina que falsificaven documentacions teòricament reals. Eren gent que es dedicava a això al món del futbol de manera bastant primària i era un negoci. Cuando yo vengo y firmo en el Valencia, era un empresario paraguayo que propone al Racing de que el Valencia está interesado. Y él es el que se encarga de todo. En el pasaporte venía el nombre exacto de mi padre, de mi madre, el mío, donde no coincidía era en el lugar de nacimiento. Y yo no nací en Puerto Aragón, provincia de Santa Fe. Yo soy correntino, yo nací en Corriente. Y ahí está la cuestión. En la guerra civil se destruyeron tantos archivos que era muy fácil decir que se había perdido el origen del padre o el abuelo de este señor y falsificar los papeles de hijo descendiente de españoles. Y también se descubrió que al secretario de la Federación de Paraguay le sobornaban para que cediera un certificado de que este jugador no ha sido internacional. Me parece que eran $1000, fíjate, por jugador lo que daban al secretario de la Federación Paraguaya, pero te hablo de memoria. Yo no tuve problema en ese momento porque era jugador activo, era jugador del Valencia, los jugadores de fútbol tienen un privilegio, están protegidos y entonces no pasó nada. Quan jo telefonava a Barcelona per dir-los tinc tot això, i deien, però pot ser que sí, sí, escolta, tinc tot això, perquè realment tot era irrefutable. Jo estava molt content. Finalment tenia la documentació que ens permet ser, diríem, forts i contundents, i ho anem a ser. Eren una llarga llista de més de 20 jugadors, excepte un que jugava amb el Mallorca, ni un tenia la condició jurídica d'oriundo, ni un. A l'avió de tornada
Jo portava la cartera amb els papers i la posava a dalt i constantment anava mirant. Constantment anava mirant perquè jo era conscient que allà dalt jo portava una documentació que era impactant. Era impactant. Quan vaig entregar físicament l'informe al Montal, vaig quedar molt tranquil. El Montal, tenint una informació que li donava molta força, la volia utilitzar intel·ligentment. Aquest informe el va guardar i no va fer-ho públic perquè un dossier d'aquesta naturalesa s'hauria de negociar. I jo crec que hi havia un desig d'aprofitar el tema Heredia i Oriundos per reclamar a la federació l'apertura del mercat dels futbolistes europeus i permetre el fitxatge del Cruyff. A l'any 73, el Johan Cruyff era el millor jugador d'Europa. A l'Ajax va guanyar 3 Copes d'Europa consecutives, 6 lligues i 2 intercontinentals. I el Cruyff ja tenia 2 pilotes d'or, tot això amb 26 anys. Cruyff era cool. Nosotros éramos muy famosos, estábamos en todos los lados, estábamos como los rockstars, como Mick Jagger. Yeah. En el Ajax tenemos buenos jugadores, buenos entrenadores y Cruyff es muy importante. El Van Praag, que era el president de l'Ajax, sabia que el Cruyff era el millor futbolista i l'última renovació del Cruyff amb l'Ajax li van fer un contracte per 7 anys i li fan una oferta econòmica suficientment important que era impossible que marxés. Amb la primera reunió que tenim amb el Cruyff, el Buckingham estava amb una lesió de l'esquena molt forta i sabíem que teníem de canviar d'entrenador. I el Johan ens vam recomanar molt al Michels. I el Michels venia de l'Ajax. I el fet que el Barça tingués un entrenador holandès va influir molt perquè Barcelona fes tot el possible per fitxar el Cruyff. El Michels de l'Ajax va portar una cosa molt important, allò del futbol total. Tothom atacava, tothom defensava i a més corries poc perquè estaves tots molt ben situats. Hombre, el pseudònim ho diu tot. Mr. Mármol. Jo no el vaig veure somriure mai. Michel tiene 2 facetas más. La faceta humana era para mí una persona entrañable. El entrenador era una persona que no te dejaba pasar ni lo más mínimo. Ahí tienen ustedes al preparador del Barcelona, señor Michel. Fuimos a Sevilla, perdimos, ¿no? Después del encuentro, Michel dice, todo el mundo a habitaciones. Bueno, nos subimos todo el mundo a habitaciones. Y nos juntamos los 14 jugadores. Y entonces, digo, nos hemos salido, vamos a tomarnos al menos una copita de cábalo, ¿no? Venga, no, yo la pido, venga, por favor, recesión. El Michels estava enfadat. Anem a la recepció i el conserge estava allà amb el telèfon i una botella de cava. Habitació 312. Llavors el Michels agafa el paper i termina. L'habitació dels jugadors, tu. I diu, prepárelo y démelo. Llaman a la puerta. Pum, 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 truquen a la porta. Adelante. Y se presentan Rinum Michel con sus 2 copas, con las 2 botellas. I al costat, assustat.
y dice, los señores han pedido champán. I diem, sí, mirava, i bum, ens fot contra la paret. Tot esclatat per allà. Estrelló la botella, le cortó a Sadurní y dice, españoles no profesionales han perdido 2-0, brindan con champán. Cuando llegamos aquí a Barcelona hubo expediente, hubo sanción y no sé si a alguno le costó la calle. El Barça sempre estava envoltat de problemes, no petits problemes, o problemes bastant grossos, no? Donava una mica la sensació que tothom anava una mica a salvar-se ell. Son circunstancias que te van mermando la euforia. Faltaba el director de orquesta. Com mai es va arribar a conèixer el contingut de l'informe, et demanaré, si us plau, a veure si ens pots llegir el punt C. ¿Comienzo ya? Requerir a dicha federación para que proceda a la inscripción del jugador Heredia por estimar que la denegación fue erróneamente acordada y que en caso contrario se tenga por manifestada que la mayoría de los jugadores contratados como oriundos carecen de la nacionalidad española, acordando abrir el correspondiente expediente y la Federación Española será responsable personalmente de su actuación en todos los órdenes. Hi ha una amenaça avalada, no? Un advertiment. L'amenaça no és un terme jurídic professional. Montal vio llegado el momento de echar un pulso al presidente de la Federación. No le llegó a enseñar en detalle el informe, pero sí le dijo, le amenazó, por así decir, con que si eso se hacía público sería un escándalo muy grande, ¿no? En principio, hasta no conocer en detalle, pues la Federación diría, Montal a lo mejor no tiene tanto. Es todavía muy verde la cuestión para que se pueda emitir un juicio definitivo. La Federació no s'ho creia. No es creia que podíem obtenir la documentació que demostrava tot el que deia. Llavors, què passa? L'informe Roca no és d'un dia per l'altre, pum, aquí el tens, sinó que el Barça l'utilitza. I és quan el Barça filtra a la premsa casos d'oriunds un darrere l'altre. El Fútbol Club Barcelona anunció que su club disponía de un completo dossier sobre los oriundos. Se han falsificado certificados de nacionalidad, certificados... La mayoría de los clubs tienen algo que ver en esta cuestión. ¿Es usted oriundo o no? Encara estàvem a la dictadura, es tapava tot en aquell temps, no? Però això no ho van poder evitar. Allò va ser un atac d'oli que es va escampar per tot Espanya perquè tots els clubs tenien, excepte els bascos, no?, jugadors en situació irregular. Home, òbviament nosaltres en vam entregar còpies i se'n podíem haver fet després còpies, no ho sé. Però penso que no va anar malament. Per què? D'aquesta manera el Barça va poder aconseguir publicitat de la transcendència de l'informe sense necessitat de reivindicar-ne l'utilització. Claro, la Federación al final dice, estos tíos están muy enfadados y encima tienen algo. Y ahí me contó Rocañué una coincidencia curiosa. Estaban entonces en reformas en el bufete de abogados. Y la misma empresa que estaba haciendo la reforma estaba pintando la Federación. Hicieron fotocopias del informe y se lo mandaron a la Federación. Quan es va produir aquesta filtració, el Barça va notar un canvi d'actitud de la Federació. Van dir, escolta, això s'ha d'arreglar. Això va ser una apretada del cargol de les estructures del futbol espanyol i del mateix estat. Totes les trampes, falsificacions, tot allò era alineació indeguda. Tenien que haver començat a anul·lar partits, a imposar sancions, etc., que era una cosa absolutament inviable.
2 que se habían colado como no internacionales y habían sido internacionales, jugaron con España en la selección para el Mundial 74, para el que no nos clasificamos. Pero si llegamos a pasar, hubiera cantado eso y nos hubieran echado de ese Mundial. La pròpia federació, és lògic, no tenia un interès en que allò esclatés del tot, sinó sobretot de posar-ho sota la catifa i que s'oblidés. Y entonces Montán dijo, esta es la mía, y habló con la federación. Y Montán le dijo, nosotros nos caemos de este escándalo si vosotros abrís la frontera. Yo creo que el objetivo final del Barça era Cruyff. Va haver-hi un acord entre la Federació Espanyola i el Barça. Nosaltres autoritzem la contractació de jugadors estrangers que us permetrà que el Cruyff vingui. Alfonseda, primera. Jo era molt jove. Jo tenia 24 anys. Acabava d'aterrar al Mundo Deportivo y recuerdo que un día Juan José Castillo me dijo, parece, me ha dicho Montal, que se puede hacer el fichaje de Cruyff. Tendríamos que ir a Holanda a ver cómo piensan en aquellas tierras y si puedes entrevistar a Cruyff o a Van Paak o tal. Jo a l'Ajax vaig trobar portes tancades. Vaig demanar no sé quantes entrevistes amb el Van Paak, que era el president de l'Ajax. No em va voler parlar mai. I finalment, un dia, el club em va dir no tenim cap necessitat de vendre'l, no el volem vendre. Aquest li han fet un contracte fa un any i mig. Aleshores va començar una guerra entre el Cruyff i el Van Paak. El Van Paak va ser molt ferm. Deia, escolta, aquest és un nen mimat que ha sortit de baix de tot, té que estar agraït al club. I el Cruyff li va dir que si no el deixava marxar, penjaria les botes o els portaria als tribunals. No és un problema de diners, és un problema ja de voluntat i de paraula. Estem d'acord, una bandera ens agermana.